volen recordar. Bueno, res, el que estava dient, que la idea d'aquest edifici és aprofitar que és del poble. Hem començat per la Conselleria de Serveis Socials, però en cas que per el que considera la Conselleria no creguera adequat o no creguera necessari aquest edifici per a ús social, buscaríem també alguna cosa que poguera revertir en el benestar general, creació de feina, veuríem la manera que això sigui generador de riquesa i benestar. Hem començat per serveis socials, però no descartem res. I així volem treure profit a alguna que és del poble, que vol comprar i que li quedarà un bon ús. Passem a votar? No, us vaig dir que millor lloc fonamental per una residència de majors no hi ha. O sigui, que la tranquil·litat, la pau, el mig ambient, tot, el paisatge, tot això, que acabo com un però crec important que... Cada professor com un cupo, al volem. Afegir que la idea nostra des del principi és perquè la gent de Fontanars pugui estar en la residència de Fontanars. Més que res perquè ja mos pilla llarg d'altres pobles, ja mos pilla, a més, mentre les persones puguen entrar i eixir, que tinguin el seu coneixement i tal igual, interessaria molt que hi hagués una residència de Fontanars perquè no te pots desplaçar-te a un altre poble que no és el teu. Està clar que potser tindrà que venir gent de fora per a poder tindre el número de places que li pertocaria, no? Això ho entenem també, però que seria molt important perquè la gent del poble pugui estar en la residència del poble, més que res. Bueno, jo com a Alberto treballa en temes de serveis socials tindrà més informació que nosaltres. Sí que és veritat que una vegada tu cedis a la Conselleria, el fet que el poble tinga més o menys places ja no és tan fàcil, perquè la competència és de... Altra cosa és que si tirarem a la piscina i diguem anem a fer alguna cosa, tipus fundació municipal, que sí que siga gestió 100% nostra. Aleshores sí que tindríem ahir. Però ho dic perquè en altres pobles, no sé si tindran lío o no tindran lío en el seu dia, però una vegada tu has decidit a la Conselleria, el que he dit, altra cosa és que tu sigues... Aquí entra la plaça de Conselleria, a la plaça pública és Conselleria, no? Precisament ahí no tenen poder ni distribució. L'únic poder que tenen és... Que tinguin un cupo reservat de forma privada. I serà el poder que hi ha. A l'hora de negociar, ampliar el cupo el màxim possible, però el fet que hi hagi una residència, si vinguera de tal, no diria, no seria 90 euros. Sí, no, està clar, però que Roberto ho sap, que hi ha pobles que per ser que hi ha galí o no hi ha galí, no sabem, ja veurem què passa. Bueno, passem a votar. Vot a favor? Molt bé, moltes gràcies. Bueno, el següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació del primer informe d'esmenes al catàleg de béns i espais protegits després de l'aprovació del Pla General de Fontanars de l'Alforins. Bueno, això és una història d'amor que tenim en patrimoni. Per a refrescar un poc les dades, el 10 d'abril del 2019 la Comissió Tècnica d'Urbanisme aprova el Pla General de Fontanars, deixant en suspensió o deixant per aprovar el catàleg de patrimoni i espais protegits. El 30 d'octubre del 2019 es publica al Boletí Oficial de la província este Pla General i entra en vigor. La normativa urbanística que hi ha en vigor és la del nou Pla General d'Ordenació Urbana, però no entra el catàleg que estava en suspens. Respecte a aquesta aprovació, un incís, un xiulet d'incís, és que s'ha presentat un recurs contenciós, crec que és, a aquest acord de l'aprovació per part de la Comissió Tècnica d'Urbanisme d'un particular, en aquest cas d'Arseca Immobiliària, que ha presentat un recurs buscant l'anul·lació de l'aprovació del Pla General. Nosaltres, en aquest cas, ens va traslladar la Conselleria la informació i indicar-nos si volem personar-se en la causa o no. Sí que anem a personar-se en la causa per poder estar enterats de tot el que estigui passant, però això va ser antes que passava tot el Covid-19, s'ha parat tot i ara mateix nosaltres sí que tenim la sol·licitud de presentar-se en la causa, però de moment, fins que no se reinici tot, no sabem en quin punt està el tema. Seguint en aquest informe d'esmenes, això ha costat molt, aquest informe, perquè en l'any 15, que es va aprovar l'última subsanació després de
després de l'avaluació ambiental del Pla General, me'n recordo que en el setge em vaig anar amb totes les carpetes a urbanisme a entregar-ho, van informar, en 2 anys van informar totes les conselleries que tenien que informar, però el patrimoni no informava. Després d'apretar molt, sembla ser que al patrimoni no li va arribar el que s'havia aprovat en el plenari de maig del 2015 i aleshores entenia que no tenia que informar. A tot això, el que ens diuen és que la normativa sobre la que ells tenien que aplicar a informar havia canviat en el 2017 i, per tant, el catàleg que ja s'havia fet en el 2010, diguem que es tenia que renovar per adaptar-se a la nova normativa del 2017. Bueno, un poc de lío. Al final, el pobre José Luis Claudio Tuño, que era el redactor del Pla General, que du des de l'any 2000 peleant en este pla, ha tingut que fer molta feina i al final, després de demanar-ho i d'insistir-ho molt, a principi de gener tenim una reunió en patrimoni i ens diuen que el que vam aprovar en el seu moment no anaven a fer-ho favorable i ens diuen que hi havia que fer una sèrie de subsanacions. I aquesta sèrie de subsanacions és el que aquest informe arreplega, en algunes coses ho justifica, en altres coses amplia este catàleg. I les coses més significatives d'este catàleg o d'este informe és que es separa en 2 apartats diferents el nucli històric de Fontanars i des de Cases de Vidal. Antes en el Pla General anava tot junt. Quan s'articulava la normativa que era d'aplicació, s'aplicava pel nucli històric de Cases de Vidal i pel nucli històric de Fontanars. Això sembla ser que en la llei del 2017 sembla ser que no pot ser així, sinó que si tens 2 nuclis històrics tens que fer un per un costat i l'altre per un altre costat. Este nucli històric de Fontanars es delimita, la càmera no es veu, però el que seria el que és tot el que és la plaça, carrer Església, Ronda Nord, i puja pel carrer Espanya, talla pel cantó de Lepanto, crec que és, a més d'Inri, per la bodega de Belda, carrer Espanya per la bodega de Belda, fins a Sant Lluís, Sant Lluís baixa, fins al carrer Església i tota la Ronda Nord. Això seria el que és el nucli històric tradicional de Fontanars i Alforins. I això, diguem que estigui separat del que seria el nucli històric de Cases de Vidal, que és el seu nucli històric. I després, dins del nucli històric, està el bé de rellevància local, els BRLs, que antes era tot aquest recorregut era BRL i ara és el que és la plaça, el mateix, carrer Església, per darrere la Fabriqueta, puja pel carrer Ontinyent, puja pel carrer 5 d'agost, fins al parc, on està la petanca, el parc queda fora, carrer Sant Josep, fins a travessar en Sant Lluís i a travessar fins a l'església. Això diguem que seria BRL. Són coses molt tècniques i a vegades un poc liós, però està el nucli històric, que diguem que tindria una normativa, i dins del nucli històric després està el BRL, que tindria una normativa un pèl més restrictiva a l'hora de construir, reformar, utilització de materials, etc. Dins d'aquest BRL ens obligaven a tindre una sèrie d'immobles que tingueren una catalogació individual, una protecció individual. Aleshores, aquests immobles que afecten és un poc per la tipologia de les obres i perquè no tenen molta transformació i afecta sobretot a la plaça, a 2 vivendes, la número 9 i número 10, els horaris 9 i 10, i després, a Avinguda Comte Salvatierra, el que és la vorera de Ponent, des d'on estan els Mubaracs fins a la casa de Vicent Vidal, i la part d'enfront, des d'on ha fet l'Hotel Daniel fins a casa Bataller. I les vivendes, diguem que tenen una catalogació especial,
perquè ens obliga la llei. Què vol dir això? Doncs el mateix, que a l'hora de reformar o a l'hora de fer cosetes d'obra, doncs diguem que la normativa que ells tenen que complir és un peliu més restrictiva que la resta del poble, perquè diguem que està en el rovell de l'ou i per tant té que tindre aquesta protecció. Bé, al final és el que hi ha. També és de veres que s'ha modificat en aquest pas que aquestes cases, per exemple, que tenen cambres, les cambres, conforme estava estipulat el pla general, diguem que quedaven fora de l'ordenació. Ara el que s'estipula que aquestes cambres queden dins, queden en normativa i es poden reformar i es poden quedar tal qual, que altres es queden en un limbo. I al final això, al final és, en certes fitxes, tant de les cases de camp com en parcel·les, com volien, diguem, la normativa del DESET era un poc més explícita i, com això es va fer l'any 2019, es va fer el catàleg, l'informe del catàleg arregla el que en el 2010 se demanava. Però com a patrimoni perquè informe favorablement tenim que fer el que ja ens demana, pues José Luis ha tingut que fer aquest treball, tindrem que tornar a editar el catàleg, que són 5 tomos, si no recordo mal, i tornar-los a presentar, enviar-los a València i esperar que m'ho aproven. No és un tema polític. No. Tiene aquí que està avorrit i no té feina, perquè no, la veritat és que no té ni caus ni cap, Jo de patrimoni l'entenc una qüestió, que és que es diuen, si no voleu complicar-se la vida, oblideu-se, però no es pot. Però, claro, és el que sempre hem debatit, ho hem discutit, no és el mateix un casc històric com pot ser un Pinyent, la Vila, o Bocairent, o Morella, o Vera Saber, o Col, que el nostre, que sí que és veritat que és més novedós. Sí que, diguem que hem pogut limitar el que és el bé d'interès cultural, les BRLs, perquè en principi antes era tot el que era el nucli històric. Ara el nucli històric és perquè hi ha fotos antigues que es veu que el cas històric de Fontanars comença a l'avinguda, les cases d'Espanya i Sant Antoni, un poc i Sant Lluís, i hi ha una tipologia de cases molt paregudes, però que al final no té major complicació. Però ja quan entres en un BRL ja la cosa es complica, perquè diguem que en teoria si BRL és el que li dona sentit urbanístic o d'origen, i aleshores tens que fer tot el possible per a conservar-ho, per a conservar aquest origen. És com tot, no? Però del pla general sols falta que s'aprovi aquest catàleg i esperem que ara sí que hagin fet les coses com ells ens han demanat i que puguem treure-ho avant, perquè sí que és veritat que José Luis ha tingut que fer molta feina i perquè són moltes fitxes, moltes fotografies, molta documentació, molta descripció, i després de tants anys i després ell que ha tingut que passar per aquest despatx i sempre veu cares noves, aleshores sempre té que explicar el mateix a diferents persones i hi ha uno s'impacienta, no? Però és el que hi ha. I això, duguem aquest informe de subsanació per aprovar i poder enviar per a veure si ja ens donen el vistiplau. Passem a votar? Molt bé, vots a favor? Perfecte, moltes gràcies. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació del conveni regulador de la implantació i explotació d'un sistema de recollida d'oli de cuina utilitzat a través de contenidors situats en la via pública. Això és el cor, és l'organisme que s'encarrega de la valorització del que són els residus de 5 comarques. Nosaltres, la Vall de Baia també està ahí, en aquest aspecte, en el consorci UBI5, i el tema dels olis és un element més dins de la gestió de residus que es generen. Ve oli de cuina, oli que s'utilitza per a cuinar, i aquest conveni és molt senzill. El cor el que demana als ajuntaments és aquesta cessió d'aquesta gestió. Hi ha ajuntaments que sí que tenen empreses contratades
nosaltres no és el cas. Nosaltres tenim depòsits d'oli, però no hi ha ningú conveni signat. I al final el COR el que els fa és que el dona els depòsits, s'encarrega de fer la licitació perquè una empresa s'ho quede, suposa que serà la concessionària del servei del COR, i el que fan és que te donen els depòsits, tu es dones el que és l'Ajuntament, cedís la ubicació, que serà en via pública, te donen els depòsits, s'encarreguen del manteniment, de la neteja, del transport, de tot. L'únic que te demanen a tu, Ajuntament, és aquesta cessió de l'espai públic i garantitzar que aquest servei serà exclusiu per al COR, vull dir que no tindràs una segona empresa que està fent aquesta feina perquè, a diferència del cartró, que cada vegada val menys, l'oli sí que té valor per a fer biocombustible i tal. Aleshores sembla ser que és molt apetitós el negoci de l'oli. I al final per això és un conveni que hi ha que aprovar el plenari per a poder firmar-lo en el COR i quan es fiquen en marxa, per això tindrem diferents contenidors del poli que la gent podrà anar a abocar l'oli allí i ja està. És el que ens proposem. Alguna coseta que vulgueu comentar? Tindrà compensació a la gent que... No. En principi, que jo sàpiga, no. No, perquè al final, altra cosa és que el benefici que tinga el COR puguen revertir-ho en, no ho sé, però que en el rebut, com no estarà, vull dir, així no estarà quantificat, tu quan vagis a abocar no hi ha un registre, així com tu, per exemple, sí que vas a l'Ecopar mòbil o fixe i tens un compte ambiental i en aquest cas no. En aquest cas, diguem, és com un servei que en teoria els ajuntaments donem o tenim que donar i el que te diuen és te'l faig jo. Però, que tots els beneficis que pugui haver és per a millorar en conjunt el servei del COR en el tema de residus. Però pel poble en principi no hi ha, vull dir, aquesta suposada riquesa que es pugui generar, que no crec que sigui molt, no ens arribaria. Vull dir, ens llevaria un problema de gestió, entre cometes, i ja està, no hi hauria més compensació que això. Ja que el negoci, lo correcte seria que això que vos tinguera... És difícil que tingui un benefici personal, perquè clar, medir quin oli tira cada un és quasi impossible. Però a nivell del poble sí que seria interessant, si aporta un benefici per alguna empresa i porta els seus diners, doncs una mínima part podria anar pel poble, evidentment. El tema també implica el que són els restaurants? O està fora està separat? En teoria, els restaurants tenen que tenir el seu gestor de residus. És a dir, tenen que tenir una empresa a contratar, té que estar donat d'alta en el registre d'empreses d'aquest tipus, i tu, el restaurant, tu tens que gestionar tu. Vull dir, és un residu que tu generes, com exemple una empresa textil, els residus textils s'ha de gestionar ella. El que no sé és si, una vegada en aquest conveni, els bars dels pobles podran, optar per això. No ho sé. Vull dir, no sé si se'ls permetirà. Així com, per exemple, el cartró, el vidre, tot això sí que se'ls permetís depositar en ecopars i tal. Lo de l'oli, no ho sé. Suposa que sí, sobretot si els pobles xicotets, però en teoria els restaurants tenen que tindre una empresa que també és un cor, que tu no te donen res, vull dir, l'empresa t'ho arreplega, te fa la gestió, se fa tot el tema i a canvi d'això te lleva el mal de cap, ni més ni menys, però que no dona ningú benefici. Però sí que tens que tindre contratat aquest servei i si tens que tindre registrat, si algú t'ho demana, així està. Que quan estigui això es podrà fer que les bars puguen anar a aquest depòsit i tirar-ho? No ho sé, en el conveni no ho estipula, no ho marca. Ho marca així com un consum de cases, aleshores no sé si aquest consum als bars entrarà, però no ho sé. Hauria que veure és que si després de fer aquesta gestió els restaurants, per exemple, poden, com
camuflar ahir l'oli, perquè el que sí que interessa és que l'oli se vagi al puesto que toca. Perquè si diu, no, jo el tiré ahir al contenedor i després resulta que el tira allà, és suposadament, el que es digui és suposadament, sí que és mal, perquè l'oli se, si no té un gestor darrere, al final es converteix en un problema. Que m'imagine que a lo millor no podrem utilitzar això perquè, com tens que tindre tu el teu gestor contratat, a lo millor, però no ho sé. No sé si el cor obrirà la mà i permetirà, però si no amb el cartó i el dir i tal, sí que no, de moment no hi ha problema. L'oli sí que tens que tenir un gestor de residus. Passem a votar. Vots a favor? Molt bé, moltes gràcies. Següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació del conveni administratiu entre l'Ajuntament de Fontanars de l'Alforins i Telxius Torres Espanya SLU, certificada, per a l'extensió del servei de telecomunicacions a Fontanars de l'Alforins. Això és la torre esta que hi ha ahí, en la zona dels nous artesanals. Crec que a finals de l'any passat, no? A finals de l'any passat, no? Secretari? O per ahir. Van contactar amb nosaltres, en el qual, aquesta empresa, en el qual, no és que estava interessat, sinó que corresponia, per no sé quin rols, aquesta gestió d'aquesta torre de telecomunicació. I aleshores, per poder firmar aquest conveni administratiu, perquè el que pretén Telxius, el que diu és que està desenvolupant la implantació d'iniciatives innovadores per a la implementació de solucions per a la instal·lació de rets de 5G, que pugui permetre augmentar l'extensió, capacitat i qualitat de les telecomunicacions de zones rurals. Ells diuen que aquesta torre és la ideal per fer això, no sé si és propaganda o és una realitat, però bueno, el problema estava en que hi havia que firmar un conveni i nosaltres, l'Ajuntament no tenia molta paperassa en aquest sentit. Aleshores hi havia que refer un conveni per a poder assignar. Aleshores, el conveni el que va dir és que aquesta torre, que el terreno és de propietat municipal, la torre no, diguem que aquest ús d'aquest terreno se li permetís a aquesta empresa per desenvolupar aquestes tasques de 5G i del tema. I l'únic que ens obligava a nosaltres era això, és a cedir aquest terreno, aquesta utilització d'aquest terreno per a que ells, des d'aquesta torre, puguen millorar les telecomunicacions del poble i de la zona. I ja està, no ens obligava a res més, ens obligava que no estiguera ni embargat, ni ningú procés judicial, ni res de res, sinó que sols aquest conveni signat en el qual nosaltres cedíem el terreny i ells es fan càrrec de manteniment, millores, obres, tot el que feia falta per a mantenir aquesta antena i tot el que genera, passant per els permisos que feien falta, tant en l'Ajuntament com en conselleries, com tal. I res, com és un conveni que estigui aprovat pel plenari, per poder signar, per això s'ha tardat, perquè també n'hi ha que passar el pleno, però el Covid-19 també ho havia parat tot, i és el que se dura així, per poder firmar. La ubicació d'aquesta torre crec que no és la ideal. Ni ha sigut la ideal des de fa molts anys ni és la ideal actualment. Les repercussions de l'antena d'aquest tipus a la població estan clares i sabem tots el mal que fa una antena així. Damunt, en l'agravant que està situada en un lloc que afecta a diversos centres escolars, al centre sanitari i a instal·lacions deportives. Ja és la piscina on estan tots allà. Crec que és el pitjor lloc que pot haver una antena en el poble de Fontanars. No estic criticant res, cada un en el seu moment fa el que té que fer, però sí que és de veres que la responsabilitat és nostra. No tenim que mirar per carrera, perquè a mi mirar per carrera no m'agrada ni veure què van fer d'ús ni què farem. El que està fet, està fet i està. Però crec que l'antena visualment és fatal que estigui ahí i per temes de salut és horrible que estigui ahí, per fer les dues components. Unida que ve el 5G i les freqüències d'ones ahí s'agraven encara més,
evidentment jo vaig a votar totalment en contra. No és que vote en contra, és que us demanaria que ho tinguéreu en compte i antes de dir sí o no, penseu que esteu jugant a la salut dels veïns i dels xiquets que estan al voltant. Jo en el termini que diu Rafa, el que sí que demanaria en aquest cas és un estudi prou important. No dir només no afecta o sí que afecta o tal, però un estudi per una altra empresa que pugui dir les radiacions que pugui haver per tal de ficar més, ampliar més l'antena. Més que res perquè jo recordo que el Consell Escolar ja es va demanar alguna volta que aquesta antena que es canviava d'ubicació i que buscaran un altre puesto, que potser ara seria la intenció d'aprofitar-se en aquest cas, si volgueren ficar, encara que sigui potser en contraproducent per a la gent de Fontanars, que potser no pugui atendre aquesta velocitat, que, no sé, potser intentar buscar una altra ubicació, ja que sabem en qui estem parlant, per tal que jo ho dic perquè al final al poble li convendria i als xiquets també. Jo, més que res, en compte de negar-se de no ficar-ho, que buscarà una altra ubicació a l'antena eixa. I també m'imagino que tindrà algun terreno per a poder reubicar aquesta antena, però de totes formes sí que hauria de fer un estudi a través d'una altra empresa per a veure quines magnituds de radiació. I sobretot el que avisem, proposar una situació més idònea de l'actual. Si tenim força hores al moment d'apretar. Fontanars té moltes possibilitats de situar aquesta antena en altres llocs que visiblement no afecten al poble i després que no perjudiquen la població. Per el pla que està i per la situació que tenim, n'hi ha mils de puestos que no es podien dir. Jo entenc que deveu fer un poc de força per intentar, crec que és el moment oportú. Esta empresa lo único que demanda es leñar una torre y arrendarnos el terreno para poder fer lo de telecomunicacions. El problema que s'han trobat nosaltres és que no hem trobat molta informació de l'expedient, ni com es va fer, ni qui ho va fer, i sembla ser que aquesta torre va passant de mans en mans i l'única empresa que s'ha dirigit a l'Ajuntament per fer un conveni és aquesta. Que suposa que Telxius serà una filial d'una filial d'una empresa de telecomunicacions, ni més ni menys. Tot el que te diuen és allà una torre, per el que nosaltres volem fer, la podem aprofitar. Jo suposo que l'única força que podem tindre és no volem, doncs ells tanquen la torre i ja està. Però, clar, vull dir, jo no he trobat, no he tingut en les meves mans ni l'expedient, ni com es va decidir, ni quina empresa va ser la que ho va pensar, ni tampoc me recordo des de quin any està aquesta antena, no sé si està allà 20 anys o no tinc la memòria d'això. Aleshores, vull dir, Telxius no és aquesta empresa no és la que ha construït això, sinó el que diu és formalitzem un conveni que jo puc utilitzar això sense cap problema. Però diuen ampliació. No, vull dir és utilitzar aquesta torre. Sí, no, però el que vol utilitzar és ampliar. No. Bueno, sí, però que no van ampliar el terreno ni res, la torre. L'ampliació de servici. Sí, però suposo que sí. Ara, és com la red de gas natural, en teoria ja fa anys que tenia que estar sent Fontanars i no bé, perquè això per durar així. No sé, el que està clar que els pobres xicotets necessitarem la tecnologia per poder fer negocis des de la caïra de les nostres oficines i jo compartís amb vosaltres que tot això de les antenes no està clar, hi ha molta cosa escrita però tampoc està clar si és molt, poc, gens, beneficiós o no. Sí que en diferents moments de la història de Fontanars s'ha parlat molt de que la ubicació de la torre no és l'adequada i tal, però no sé jo ara si l'Ajuntament tindria molta força per llevar això, més que res perquè quan passen 7 anys s'agarra com una espècie de... com es diu? Centelí? Com es diu això en dret? El dret que s'ha adquirit després de molts anys. És com per exemple
cablejats de llum i tot això, en teoria per les